Vale. És allò que diguis... I cap, molt bé. Quin lloc que heu costat? Però és que tampoc no ho tinc clar, perquè és el de sempre dir, o sigui, què se pot fer ara mateix amb un ursa por ahí? Saps? En plan... Jo per això el vaig vendre. És que... En moltes coses del lloc... Pots anar amb el meu? Sí, a veure, que és això, que sí, que n'hi ha naus i cotxes ara per... Saps? Per tot arreu. O sigui, que... Però és el dir, hòstia, val la pena que me'l compri ara, perquè si total, per no... Saps? Per no poder treure'l, per no poder fer res, de fer, hòstia, doncs, vaig a veure què trobo per aquí. Sí, et dic, jo l'ursa l'hem fet servir quan anem a explorar coses o fer alguna missió d'aquestes que necessita gent, terra. Per això et dic que és una mica el... Però l'ursa, ja et dic, l'ursa no el podràs tenir ara perquè no té cap nou que d'això, no sé que et vulguis fillar una coni. Ja, i és això també, és el dir, hòstia, que... Què se pot fer, no? Però bueno... Però... Si vols vehicle, et recomano això, la Catlas i el d'això, i el... com es diu? Sí, el Cycle. Estret, aquest. Cycle. On pareu, a darrere, no? De... aquí. Estic al teu darrere ara mateix. Però clar, és això, la Cutlass, és que me fa molta gràcia perquè té molta, és que té molta capacitat, és super gran, pots ficar el cotxe, pots fer coses, no és tan lenta, tampoc. Però la Cutlass, ja et dic, la Cutlass és la nau multius, vindria a ser l'Avenger, sí. Una mica més gran. Una mica més gran. I això, sí, si només pots tenir una nau, jo et recomano això, que t'agafis la Cutlass. No, però... Fes la foto. Espera, ens hem de posar al revés, crec, no, espera. Ah, espera, que ens he de posar d'una altra forma. A veure, espera. Que aquí no hi ha sol. Ah, m'he posat al costat. Estic buscant un lloc on hi hagi sol. Un segon, eh? Top, hi ha el puto sol, espera. De fet, en algun moment podríem mirar de... d'aterrar i fer la foto de les tres. Ah, també, eh? Sí, sí, no, estava intentant fer-ho ara d'aquí l'espai, però no veig el sol. Molt difícil de trobar el son aquí. El sol està allà, l'únic que tu deus tapar... Ah! Sí, darrere del planeta. L'estació espacial m'ho tapava, espera. Ara, amigo. Vale, ara sí. Ara sí, poseu-vos al meu costat, ara. T'has de posar més a prop, si pots. De tu? Jo estic al mig. O sigui, s'ho he de posar en aquesta de costat. Ui, espera. Se m'ha anat el sol. Quin cony. Ara. Joder, és que no es queda quieta la putana. Tanc. Que veritat. Espera que me separo una mica. O ja estic bé aquí. Espera't. Ara t'ho diré. Estic traient el zoom. Però no es queda quieta, no. Toca'm els ous. Va girant. Que raro, la meva està quieta. Sí, no, i tinc la seta apretada, vull dir que no. Què, vas amb pedals? No. Val, el que em falta és que el que està a la dreta s'ha acostat més a... i baixar una mica. Val, baixa, baixa. Baixa, baixa, baixa. Val, espera't, que vas a xocar contra mi. Espera, aquest. Has girat cap a la dreta, ara? Has de girar cap a la dreta. Ja, més o menys endavant. Ara baixa una mica. Baixa. I aquest. I ara el que ens falta és que ens posem... Vale, sí. Perfecte. Us heu de posar com jo, ara. Sí. No, com estic jo, jo sóc el del mig. Ah, a veure, és que no sé qui està, és que com que estic a la... de... Val, ah, espera't, el que està a la dreta, qui és? Jo. Val, doncs, gira't, Corsair. Cap a? Cap a un costat, és igual, fes un rol.
Val, ara, perfecte, perfecte. Una mica més? És una mica més? Ah, no, vale, espera't, que estàveu ja els dos al mateix temps, això que haig. Vale, espera, que és cert. Fem el Conrad primer. Conrad, gira't una miqueta més cap a la teva esquerra, però molt petit. Una mica menys? Ah, així, perfecte. Vale. Ara tu, Corsair. Tu, Conrad, ja no et moguis, eh? Ja estàs bé. Vale. Corsair, dona la volta directament. Fes un rol complet. Vale, quiet. Una mica menys, cap... Vale. Tira una mica... Fes estraf cap a l'esquerra. O sigui, amb la lletra A, apretes A. Una mica més. Més, més. Vale. Quiet. Apreta control. Una mica més. Una mica més. Una mica més. Vale, quiet. Espera, fes una mica d'espai, que has baixat una mica massa. Va, ja està. Ara, fes estref amb la que va... D. Però molt suau, eh? Vigila. Més suau, una mica més. Una mica més. Una mica més. Va, i ara han quedat cap endavant. Et fes una mica menys de... Apretes una mica d'A, apretes una mica l'A, però molt poquet. Molt poquet, eh? Va, perfecte. Ara, ja està. Ara gira't amb la... amb el morro, una mica cap a la dreta, uns 20 graus, 30 graus. No, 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 el morro, el morro. Ah, o sigui... pullo el morro. No, a veure, com t'ho diria... No és a rol, és a, com es diu, girar cap a la dreta, és... Ah, rotar. Sí, exacte. Vale, perfecte, una mica més, una mica més. Vale. Això, ja que s'ho tenia. Ara ja comença això. Ara ja comencem a semblar una... Ara ja comencem a fer una mica de goig. Espera que faré una mica baix. Ui, clar, és que això no es pot controlar gaire bé. Sí. La merda aquesta. Espera, estic fent un vídeo del Mackin Off, eh? Estic fent vídeo, eh? Fes una cosa, fes una mica d'estref. No, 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 però no et moguis, Conrad. Se m'ha mogut, merda. Que me les... Ah, estaves perfecte. Val, Corsair, fes una mica de... De número 2, la tecla número 2. Una miqueta, eh? Una miqueta més? Val, perfecte. Ara, si el Conrad es posa ja com abans, ja serà per allà, per fer l'èpic. Conrad, t'has de fer cada rol cap a la dreta. Dreta. Val, ara baixa el morro. Baixa el morro. Baixa el morro. Baixa el morro. Val. I ara, fes rota. Va, perfecte. Una mica més cap a la... A la teva esquerra, rota, més, que més, que més, més, que més, vale, aquí, ara sí, ara sí, és una altra cosa, però fes-me, se l'ha tornat a anar, mira que sóc fotògraf, eh, vull dir, m'estic acostumat, tot i que jo sóc fotoperiodista normalment, prefereixo més que ser, vale, ara fes una mica de rol, Conrad, cap a la dreta, una miqueta, eh? Una miqueta més? Ni a la meva boda me van dir tantes coses de fotògraf. Així. No? No? Vaja, el fotògraf tenies. No, no, és conya, és conya. Sí, normalment per fer fot... Sí, sí, no, no. Fuf. Sí, el que passa és que normalment per fer una sessió fotogràfica t'estaries moltes hores. Jo aquí ja no tinc... Ja. Aquesta, aquesta. Jo dono per fet aquesta. Vale, vinga. Anem cap a... Ah. Què fem? Quina missió agafem? Quina hi ha de cases així? Mercenari... Mercenari... Hòstia, ara no és... Tactical Raid, Local Security Threat. Aquestes són de terra. No, la Local Security Threat no és a... Local Security Threat, no sé, Monitor to Spend, Security Forces... Pot ser que aquesta no em sona a mi. La Local Security Threat, sí, a mi també em sona. Pot ser que sigui de... I la Blackjack aquesta, que tampoc sé qui colles. No la tinc jo, aquesta. Tinc la Tactical Raid. D'investigació la... teniu alguna cosa? Segur. A veure... La Pay Wanted, la de sempre. Vale, és que a mi, com que n'he fet algunes, ara me'n surten... Unes altres. Clar. I espero que no la pot completar mai, la de Pay Wanted. I jo tampoc. La que vam entrar dintre de la... La Covalex. La Covalex. Ah, hòstia. Jo l'havia fet algun cop. És que mai me l'ha deixat acabar. Sempre es bugueja, li passa alguna cosa, no... I teniu aquesta, la de Sound of Silence? I... Ni en general ni en personal. Està personal.
Ah, Son of Silence, sí. Sí, la tinc. Jo la tinc. Sí. Bueno, pues agafem aquesta i anem a matar... Vinga, agafada. Crec que estan al... Crec que estan al costat d'això de... A veure, què ha passat? Ui. Ui. No sé què ha passat, m'ha sortit un missatge rar. A mi se m'està... Sí, la cosa com una mica lenta. Algo ha passat. Sí, algo ha passat, eh? A mi també. A mi em va bé. A mi se m'ha fet... No sé què ha passat. Vaig a mirar el Task Manager, que no sé si ha passat. Sí, va superlent, això ara. Sí. A mi també. A veure, què és el que peta? La memòria i la CPU sembla que han començat a saltar, però tampoc és excessiu, vull dir, no està ocupant la meitat de la memòria. Però no funciona, o sigui, s'ha bloquejat directament. Ah, no, ara, espera't, a veure. Ara t'estàs movent. Sí, però ara s'ha tornat a congelar. Ara se m'ha congelat a mi. Jo crec que està patant el set. Ah, no, ara em va bé? Sí, a mi em va fent això, que va... Es va congelant i es va patant. Jo crec que s'ho hauríem de sortir, eh? Sí. Sí, jo crec que està patant el server. Sí. Fem això, doncs. Sortim del menú. Vinga. Entrem en el menú. És que no puc... Ja he tancat tot completament el joc, per això. Sí, jo també. Ah, sí, mira, ara ha sortit. Enxic tu menú. Sí, però és raro que el menú també vagi mal. No, el que falla és el servidor, com que ha patat tot, ja no... No, ja has de sortir del tot. Sí, jo també he de petar. He pogut sortir. Bé. Heu de fer el control suprimir. Sí. Vinga. Dona'm un segon que... Doncs aquesta no la podem fer, perquè es veu. No vol que la fem. Però serà cosa d'això? No ho sé. Hem patat quan l'hem... És d'ells o és nostra? Ah, aquesta és la pregunta. Aquesta és la pregunta. Bueno, que ens hagi passat els tres amb ordinadors diferents. Jo crec que és servidor, també. Jo crec que és server. Vale, ja està dintre. A veure si estem a la mateixa part. Sí, ja hi som. Vale, doncs prepareu-vos que... Vale. Bad token? 3. Què coño, bad token? Espera. T'ha sortit un error? Un bad token? Què és un bad token? No li facis que això volia una variable que no està ben guardada. Tu per cert em tens apuntat al joc? No. Perquè és offline. Espera, que surto del tot, perquè m'ha sortit un missatge de bad token. Vale, torno a entrar. Sí, això del tot i sempre estiguis al mateix. He pujat els gràfics i em va superbé. Sí, no, jo vaig de puta mare. A més, em... és que no tinc d'això i funciona tot perfecte. Sí, jo estic al màxim, de fet. Ja, amb l'ordinador és del 2016, així que hauria de tirar. El meu l'he actualitzat recentment. Falta la targeta gràfica, que és una mica antiga, però bueno, la resta de puta mare. Sí, però jo el vaig fer per peces i va quedar bastant bé. Me'l van aconsellar i tot. I sí, no, jo el vaig fer per peces, també. I ara m'he comprat un portàtil perquè vull aprendre una mica de 3D, això. M'he comprat un Mac. Vale. Hosti, però... Un Mac per fer 3D? Esteu aquí? Sí. Mon pare... Sí, perquè jo no te'l recomanaria, perquè el 3D Studio i tots aquests sempre van millor en PC. Val, estan tots ja al menú? Sou vosaltres dos, aquests? Sí? Suposo? Sí. Que sí, no? Entrem, doncs. Pretext no ver. Per això que et dic, el Mac no serveix gaire per 3D. El que va millor ara mateix per 3D és el PC, segur. Bueno, el de taula ho és. No, dic perquè jo he treballat des de fa molts anys amb gent que es dedica al 3D professional i tots fan servir PC. Cap Mac. Sí. Tant per sí, estic a dalt, jo. 3D Studio Max com per al Maya. On estàs?
Jo estic a la nau i aquí estic al costat de dos Avengers i no sou vosaltres. No, bueno, deu ser la nostra, però... Deu, són les vostres. Sí, deu ser la nostra, el que passa que no... Ah, doncs vaig a buscar-ho. Pues espera, que... A mi sí. Surt un error a dalt, però... El que no veig és el corsair. O sigui, veig a tu, Conrad. Sí, jo us veig, esteu a sota meu. Ara mateix. Però després fes una cosa. Encara estan allà, no, les Avengers? Sí, sí. Per no haver de fer respawn. Pues no, els vaig a buscar. Espera, saps? Aterro. No, no, no. No? Que saltem i... La... I tu que on ah. estàs? I si us pots marcar on està... On t'has d'anar. Home, no hi ha gaire distància, no? Estic... Bueno. Mireu a dalt. Que... Si estic aquí, a sobre vostra. I és que no et veig. No? No surto? Jo sí que et veig. Ara et veig. Sí, sí, et veig. Estàs sobre meu. Però no aterris que et fotran fora. O tens permís? No, no, no he demanat, no he demanat. Tira més endavant que se'n fotran fora. Obre la porta al darrere d'aquests. Iu! Però jo no sé si hauré de tornar. Ui. Per què? Què te passa? No sé, em va superlent ara. Aviam, vaig a... Hosti, posar... Que... Com... No, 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 obre la porta, cabrón! Vigila que se't cau la cosa aquesta per davant, eh? El què? Ui. No. No veus aquí davant una cosa de tronxa? Sí, va, però... Però està passant a 6 metres de mi. Però això... És Danger Close. Ja estic a dalt. Tanco i torno a entrar. Vale. Porta'm sí. ja cap a la nave i així després fas l'altre viatge. Estira el teu darrere. Tanco, eh? Ho notes a la nuca? Sí, sí. Algú m'està bufant a la nuca. A la nuca. Ah, mira, sí, sí que hi són. Estan allà. Sí, allà. Aquí sí. La pregunta és quina és la meva i quina és la seva. Quiet. Cada vegada fas, espera't. Com coincidir quina és la meva i quina és la seva? la més... La del mig és la teva. El mig, sí, però... A l'esquerra. Sí. Aquesta és la meva? Aquesta que està de cap per avall? Aquesta més fosca, no has dit? Sí, aquesta és la teva. Estava mai així. Això ho puc obrir? Va, tinc lloc de sobre. Cago en tot, tio. El que costa obrir la puta rampa als... Està com molt bugejat, no, això de la barra. A mi abans se m'ha bugejat l'arma principal de la Warden, que queda com... Si el problema és obrir la puta rampa, que no surt l'opció. Si no... Entra. Va, vaig entrar per l'altra, tu. Està agobiant això. Potser no detecta que és teva. No, no, sí, o sigui, em surt l'opció, però... Ara sí, se t'ha avorrit el cockpit. Sí, perquè entra per dalt, en comptes de per darrere. Ara estic, ara vaig a sortir. Vale, no m'ha sortit criminalitat, per tant això és bona senyal. Sí, vol dir que no m'ha robat la nota. És meva, el meu tresor. Aneu buscant una missió, doncs. Ah, vale. Sí, però hem d'esperar que vinguis tu, perquè si vols que la tinguis també. Sí. Te vinc a buscar. Bueno, va, tranqui, ara surto volant. I és la meva nau, encara? Sí, sí, sí. Sí. Al costat. A veure, doncs... Mercenari... Ta-ta-ta-ta... El que sí, però la de mercenari que hi ha ara, crec que és la de cadena. Bueno, no sé. Agafeu aquesta que posa el local security threat. Ja, farem alguna cosa. Espera, que m'he fotut una hòstia contra la terra. Vale, ja estic dient. Està dintre? Accepteu el local security. Cadena. On t'ha anat ara la teva d'això? La teva nou? Al costat. He perdut la nau. Com sí, que? Acabo de desaparèixer. Mentre està... Ah, no, mira, encara hi és, encara hi és. El darrere, ah, vale. El darrere. Jo no... S'aprova més? Ah, espera. No sé, jo no ho veig. Espera, que vaig sobre endavant, eh? No et sí, aquí em pots deixar. Bé.
La meva nau està amb la teva? No. Sí. No, està la, just al davant seu. Ah, davant aquí. De la del Corsair. Sí, estic, estic apuntant. No. No, apuntant. Dispara. Apuntant vull dir... enfilat. Dispara! Enfilat, enfilat. No yeah, apuntat. Ja, yeah, ja, yeah, ja, yeah, sempre. Ja parlo. Pivot appointment. Mantén mercenari. Només estarà el Zone of Silence. I en general... No esteu veient bales pel vostre voltant? No. Sí, algo passa. Està diferent, no? Mala faca. Ja, jo estava mirant les missions. S'hauria de saltar la música d'aquesta edat. Bueno, així que fem. Pues sí, ja veiem aquesta cadena. Està en la primera opció, que és la que he agafat jo. Quina és? La... Com es troba el de... No, estic en cap. Perquè em vol així l'anar. No ho sé. A veure, què m'he agafat jo? Ara se la dic, com es diu. La de Zone of Silence. Es diu Local Security Threat. I és a Mercenari? Crea. Mercenari? Sí, és Mercenari. Doncs pues no, no, no la tinc jo. No, a mi no em surt. I la Zone of Silence la tenim els dos? Sí, aquesta sí. No. Jo sí. Joder. De Mar... És igual, però la fem, és igual. Jo hi he fet unes quantes missions. Vale, doncs... Pues... Som la de Zone of Silence, doncs? Vinga, va. Sí, anem dia on anem. És a Grim Hex, que està a Yela. Yela Party. Vale, jo tenia marcat d'abans, si em segueix, ho tenim marcat. Per mi és la data Skimmers. Vale, quan estigueu tots preparats? Esteu? Encara... Ara, no? Sí. Ara sí. Us ha sortit, que has sí, acceptat-la? Sí. Els pingüins del rescat! Iu! Però la de Carea està... està Celine, eh? No, però no és la que deia aquesta. Ah, vale. Aquesta està allà, la crec. No ho sé. Jo estic anant amb Estadín, aquest. Està a 1.800. Suposo que està a l'altra banda. Manco està... Ah, vale, esteu arribant. Sí. L'Oscar Maiko, eh? Marqueu Oscar Maiko. Està a la dreta. Corsair? Sí. Marcat. Ets marcat, Corsair? No. No surts. Surt el del Conrad, però no... 5... A mi no em surt el teu. Sí, però a mi em surt el teu. Ja, ja, ja. 5... Quina és? La U? Sí, és Carmaico. Només m'hi surt la 5. Ah, no, la U està com a dalt. Vale, ja la tinc. L'he tirat jo o l'has tirat tu? Crec que l'he tirat jo, però... No sé. Està a l'Escarmaico? I ara és Grim Hex. Aquest... Estigueu aquí? Sí. Grim Hex està aquí en aquest, com a espècie d'anell. Sí, jo el tinc marcat. L'has tirat tu. Sí. Vale. És que no sé per què el cos no em surt. És superdivertit que et vegi quan saltes tu també, Conrad. O sigui, mentre estàvem saltant et anava veient aquí sobre. Val. Aquí hi ha tres skimmers que hem de destrossar. Estan aquí al davant, al voltant de Grim Hex. Sí, hem d'anar fent radar. Vale. N'hi ha un aquí dalt. On? Aquí dalt, a 15.
En Coser està darrere, no? Sí, ara sí, ara sí. Jo t'estic seguint. Vale. Vale. 10.000. Sí, el veig, està a 9.000 ara. Que no es pot fer Quantum, no, aquest? No, però està aquí al costat. Vale, home. Vale, ja. Són per 9.000. En principi hauria d'estar aquí. Sí, aquí les 12, sí. No, ja el veig. No. Ja que te'l menjaràs? Bueno, no, ha funcionat. Has xocat, oi? Una mica. M'hem contat el crim. Guai. Per què coi em conta crim? Crim? Has sí. De destruir, segur? Sí. D'objectiu complet, destroy skimmer, però després em sortia criminalitat i... puta madre, no? Hi ha una nau de Crusader Security allà. Què has fet? Res? Crusader Security. Sí. Que potser és de dolent aquesta missió. No, és un pot o algo, eh? No és un... és com un... jo crec que és un satèl·lit. Clar, però potser és de dolent. Pot ser. No és una nau, eh? Qui et diu que et contracta? Ah, no sé. No he mirat. Mentre se'm paguin. Yeah. Ah, no. De cavall regalado. Hi ha una Cutlass aquí. El hi ha un munt de naus de seguretat. La foto és que a sobre està ple de seguretes. Ja et dic, els haurem de fer rebentar. Va, ja sabem que soc una persona bona. No em surten cap més esquí... ah, mira, aquí se tenia una altra. Esquí 1000. Joder, espera que l'he tornat. Però ja han estat ple de naus per aquí. Crusader Security. Però jo sóc bona persona. Ja no... tens res a veure amb aquestes coses. De moment no et disparen, no? No. Ah, no, aquest que m'està marcant ara és a Grimtex, no... no és... aquí al costat n'hi ha un altre, però... ara. On estic jo? N'he vist una. O algo. Aquí al davant. La merda és que no se't quedin marcats les coses aquestes del sensor, que has d'anar marcant tot el rat. T'haurien de sortir ni que sigui el teu mapa. De... sí, em surten, el quadrat aquest, que posa skimmer, però sí, després sí, sí. Desapareix. T'he dit que t'haurien de sortir com un que me'l torno a menjar. Oh, tinc un problema jo amb les proximitats aquestes, eh? Sí. Vale. Em posa skimmer destroyed, per tant. Jo el veig sencer. Per què, cony, encara no he tingut temps de fotre-li? Ah, vale. Joder, però quanta protecció sí, té la merda aquesta. Em diu friendly target, eh? No sé, serà amic, jo què sé. No em deixa marcar el missi. Perquè el tens marcat? Sí, però no. Marcar, el missi. El tens marcat amb la... ara. És que tardava. No. El fotre és que has passat pel mig quan estava tocant. Ah, no, dic que... ah, vale, és que em pensava que t'havia matat i dic que no ho fotis. Perquè has passat just pel mig quan he fotut pel mig. En Corsair, diria. He sigut jo, sí, sí. Jo estava quiet. Tenim 50 segons per acabar-les. Aquí està, vale, ja el veig, l'últim. Està 13 quilòmetres. Hem d'anar per ell. A on?
Aquí, on t'estic anant jo. Costa de compte vaig. És de tot el ràpid que ha de tenir la màquina. És aquest el... 30 segons. 29. 26. Però no el puc marcar perquè em deixa'm marcar. Deixa'm marcar, cabron. No! Te l'has menjat? Me l'he menjat amb patates. Te l'has trencat? Segur, sí. Ula... Crim estat a tope. Tinc. No! Oh! Per un puto segon! Ha tardat un segon i m'ha fallat. Que m'ha rodat. Cago en tot. No cridis, ah. Ai. M'has deixat sort. Calli. Pues tu no, a GameHex, que has de recuperar armes? A cagar, tu. Corsair, on estàs? A Port Olisar, perquè m'he menjat la culda. Aquí a l'Star Citizen i deixat-me a mi tirat amb aquella colla d'anarquistes. Què estàvem fent? Fet una de russos, d'aquestes del Copas. I com ha anat? La puc preguntar? Anarquia, revolució anarquista, tio. Què han fet? Puto casa a mi, això han fet. Va, però això és normal. Sí, ja, ja. Vull dir... Per comparir, si et fessin cas. El Viper posant música pel micròfon... Jo què sé... De la Grimfex, eh? Han estat de passeig. Que ha fet una mica de... Oriol? No, passa que no tenia micro i anava una mica perdut. Ah, el rot, pues, perquè fa temps que no ve i està una mica verd. Bueno, una mica de tot. Molt divertit. La missió era complicada. Què s'havia fet? No sé. Era la mateixa que l'altre dia. Però bastant més complicada, o sigui, hi havia molta més xitxa. L'heu fet, però? Sí, però ha costat, ja m'ha acabat tot fet. Perdó. Ui, que m'hi cago en tot. Estàs viu? Què fots, tio? Sí, però te m'has menjat, o sigui, t'he vist per dintre, la nau. Hòstia. Però bueno, jo he sigut la víctima avui. T'han matat? No, no, m'ha tocat fer de líder. Ah! De bo m'haguessin matat tu. De bo t'haguessin matat el primer. El Lagi ha mort, pobre. Ja hem menjat una mina. Que el Lagi no li funciona tampoc l'Star City, no sé què li passa. I mira que l'ordinador és pitjor que el... Ai, millor que el Black Copa. Parlo de la sua habilitat, mira. Passa que... Fins que no vingui i li pugui dir... Pas per pas, pues no. Oh, se está bugueando una mica, ¿no? Eso... A mi va bé. A tu va bé. Bueno, pues deu ser aquí a... Estic reparant i... Vale, ja estic ple. Entraràs tu, Nim? Pues no ho sé, la veritat. Entra, jo estic aquí a Polisar, encara. Polisar. A Polisar. Frente Polisario. Estic a tope de Crim Estat. Però, sí, o sigui, no ho entenc. No ho entenc, sí. O sigui, havien de matar aquests? Sí, però crec que era una missió criminal. Era una missió criminal, no? Clar, per això tinc tant... Joder, macho. Clar, suposo que des de Green Hex, carregat pels... els que els estan espiant. Clar. Ja... A veure què tenim de missions. Et surt l'encara aquesta missió? Aquest dissabte no vens, no, llavors? No, impossible, perquè ets muntant un vídeo a la nit. Haig de rodar pel matí i muntar-lo a la nit, vull dir. No hi ha gust de tenir-ho fet. Sí, sí, no. Passa que no sé què posarem. Com el cronocí va bé, si no, doncs no sé. Teniu la Sector Sweep de missió? Què? Com es diu? Sector Sweep. Ah. Estàs sentit? No. És l'únic que em surt amb l'escenari. Sectors.
Després, per aquí no hi ha l'altra. Wirecutter. Aquesta la teniu, la Wirecutter? Ah, m'ha desaparegut. No, no. Ah, perquè l'he agafat jo. Si són personals, això, suposo que no... Només les pot agafar una persona. Black Box Recovery. On te la tens, aquest? Black Box Recovery. Una Coney, explotat, en el Nova Raider. Però te la tens, aquesta. Ah, Mercenari. Hòstia, no, surt a mi. Si vols fer un d'això, et fem d'escorta. Sí, per aquí. Per anar fent alguna cosa de mentres. El que hem d'anar a buscar algun dia és el Jump Town. El què? El Jump Town. És un poble aquí a Yela. Però què hi ha? Drogues. Ah, sí? Mira, fem-ho ara. Podem agafar les drogues, si no m'equivoco, sinó portar l'Ixar. Jo sé on és aquest, jo. Vine, entra i ens ensenyes. Passa que no està marcat, has d'anar ja, a l'acció visual. Espera. Surt d'aquesta zona. Seguim-ho quan estigueu tots preparats. Però servint aquí a Grimhack. Ai, boi, espera't que... O sigui, no sé què passa, que va superlent aquí. Està passant com abans. Que raro. Sí. Oh. Vaig a sortir. Que bé. Salto cap a Yela. Vinga, ara s'atrapo. Buah, buah, buah. Buh. Buh. Això ja està com avall. No em deixa perquè m'estàs interrompent, crec. Salta per tu. I ara? Espera't. No. No em surt. Ara? No em deixa. No. Surt de l'alarma. Ara sí. Però no l'havia carregat, o sigui, saber. Ah, que raro. Em sortia com una alarma, un warning, de que no podia fer-ho, però bueno, és igual, cosa d'aquestes que li surt. Vale, aquí hauríem de buscar... Ja hem matat el bit. Aquí hauríem de buscar l'Oscar Mike 6. Bueno, no es veu res. Oscar Mike 6. Se t'ha escapat la culebra, o què? És allà, a la dreta. A veure, que no la trobo. A la dreta tinc la 2. Doncs a dalt, a dalt. Jo he arribat a la 6, ara. Ja vaig intentar defensar i... No, però estàvem al mateix lloc. Hem de fer missions realistes i ja parlar. Per què, dius? Missions realistes de Recon, de Marines i... No t'agraden les del Copes? M'agraden les realistes i les actuals. Totes haurien de ser realistes. La del Copes és realista, però no és actual. Ah, però està bé. I els russos. Però la llista, vull dir, era assequible, era lògica? No era assequible. Les del Copes no hi ha cap que sigui assequible. Ja ho saps. És la seva manera d'editar, no li diria que està malament. Però l'últim, com era, va fer una idea d'assequible? Sí, però per al nostre nivell, ja et dic jo que no són assequibles. Vull dir que les passem pels pèls, bueno. Que tots fets un colador. Tampoc és això. Home, l'última no, l'última m'acaba bé. L'última no va ser gaire dura. Això et dic? Ah, aquesta va ser bastant. Li vaig fotre bronca i llavors... Va... Tiros constants, vale. Suïcides... Conrad, està entre tu i jo. Ei, convida'm a la partí. El que passa és que està en el costat fosc del planeta, o sigui... Sí, flipant. Convida'm. Sí, està en ella. Laja la raja, maja. Vale, t'he convidat. Vale, més o menys entre nosaltres dos. Sí, hi ha d'haver com una muntanya, però clar, el problema és que
Que aquí podria haver-hi l'exèrcit napoleònic, que no el veig, però està tot negre. Esteu en un servidor gairebé buit, eh? Sí. Sí. Som anarquistes. Sí que voleu anar a Jamtown, no? Sí. Anem amb tots amb Avenger. Sí, has de portar un Avenger, si no, no pots venir. Perquè... És nit Avenger, avui. Nah, porta el que vulguis. Va, ja he aparegut. Sí, de pingüinos. Bueno, es nota que ya poca gente. Pingüinos criminales que encara es más chungo. Ya estoy bien. Vale, es único. Aquí al davant, a la dreta meva. Entre tu y yo, Conrad. Y que no me atreveixo a fer servir el afterburner, perquè no veig on està el terra. És tot negre. A veure, on hem d'anar? Ah. Aquí on estem nosaltres. Ves on està el Conrad o on estic jo? Estem a Aiela. Aiela. Vamos. Ok. Vale, què faig? Vinc o...? Sí? Sí. És igual amb el que vingui, no? Sí. Amb la Warden, no? Ui, l'he de reclamar la Warden. Si vols agafar la Cutlass, es portarà descàrrega. Ja l'has trencat, la Warden? No, però tinc un altre lloc. Quadra que anem a comprar droga, tio. 16 minuts, bueno, agafo la Cutlass. Sí, sí, agafa la Cutlass, que s'ha de... Pues la finxa dalt de droga, la que la podem cargar. Droga. Que després no la vence gaire. És el que diu que dona més profit ara. Sí, però... Que vendre, pensava que ens l'anàvem a fotre. Pues... Cuida. T'espero i saltem junts. Que bonic. A Tonero, vols que saltem junts? Sí, com saltem junts. L'has provat, lo de saltar junts? Un, dos, tres, llavors saltes. No ho he provat encara. Seu un a l'altre i salteu. Sí, vine, si vols. Vinga, va, que t'espero. Com de fer amb la catedral. Ja, que he d'agafar... Lo bo és ara, Conrad, trobar la muntanya davant meu. Així jo veig negre, literalment. Jo em posaré a darrere teu i quan t'estavellis miraré. Té sentit. Encara no he arribat a l'atmosfera i mira que estic anant a tota merda. Vale, diuen que es tarda una mica, per tant... Et diria que tu estàs baixant més ràpid que jo. No, estic amb l'afterburner. Sí, clar, jo també, però tu estàs baixant més ràpid, ho diria. Ara estic entrant. Una Cutlass. Ah, vale. Una Cutlass, sí. Esa, perquè hi ha una Freelancer que no eres tu, no? No. O la Freelancer també hi cap molta merda. Sí, però no la té. Ara estic entrant. Vale, no es veu res. Posa els llums. Ja. Que... Sí, sí, jo tinc els llums posats, el que passa que és que arribi al terra. 6.000. 4. Va, ja començo a veure el terra. Sí, quan... estic a punt de menjar-me. Jo estic a l'afterburner perquè si no... Menjarem sort. Va, jo veig muntanyes per aquí al davant, però clar, la cosa és... Sí, són aquí al... A mig de les muntanyes hi ha una espècie de cràter, i en un d'aquests cràters hi ha una casa dintre. Què pot ser que estigui a prop costant-me? Sí, bàsicament és una muntanya que està al mig d'una zona plana i al mig d'un cràter. I allà dins del cràter hi ha el... jo crec que... És un cràter que s'assembla a la que tocaria, però... Sí, hi ha molts que s'assemblen, eh? Compte perquè... Sí. No és. És que de nit costa un ou. Està nevant aquí, per cert. Exacte, estava anant a preguntar això, que és pitjor perquè es veu menys. Heu de posar els antiboires. Sí. Pobre boires. Ja fa que no, molt temps que no ve. Vale, ja està. Broma del dia.
Boyle és un altre company de l'Star Citizen. Sí, si ha entrat algun dia. Te dic. Dono context. Val, per aquí ara veig muntanyes. El que, clar, la cosa és quina aquesta serà. Ha sortit ja? Tunyi? Estic agafant armes i vinc. Ah. Està atunyinant. Està atunyinant algú. Estàs... El Tunyi tunyineja. És xula l'Avenger, o sigui, té una línia guapa. És xula, m'agrada molt. És molt xula, sí, sí. Sí, sí, sí. Recorda que les llançadores especials aquelles... Sí, blanca i negra. Sí, sí. Sí, i a més està així per sota, així com les plaques ceràmiques aquestes. Vale, ja surto. L'estic aquí a la... A la dreta? Estic aquí... Com entès, a la dreta de què? Ja, per això que... A la dreta... Bueno, estic entre l'estació i el no-res. Vale, ara vinc. Vale. És que hem de baixar molt... O sigui, hem de volar molt baix per... Sí, està per aquí, sota. I hauria d'estar cap a la dreta més que cap a l'esquerra. Es farà de dia, vull dir... És la part bona. Sí, però bueno, tampoc no creguis que veurem molt més, eh? I quina missió tinc és? Em sus que estàs a 300 km, però em sus com si estiguessis al meu costat. Molt rara. Ah, potser estàs a l'altre costat de la gravetat. Com a l'altre costat de la gravetat? No, de l'horitzó. Ah. Defineix aquesta frase que acabes de dir. Que estic buscant. No puc pensar clarament mentre estic... Per un moment sembla una cançó de Héroes del Silencio o algo así. Al otro lado de la gravedad. Sóc la banda poètica quan estic aquí, eh? Sí. Hiela. Les llums de l'Avenger no són especialment put. La de freelancer sí que demolen molt. Mira, ara ja comença. Sí, ja et veig. Ha sortit solet. I ara... Les de la Cutles també tiren bastant, però... Vale, per saltar junts... Com era? Hola, te veig que estàs aquí al costat. Us heu d'abrastar. Ja et surt el Tunyi en la pantalla? No surt. Que rata, no? Poseu-vos els dos en el mode de saltar. Sí, jo estic en mode de saltar ara. Rata la letra B. Salta conmigo, tío. Vale, ah, ja lo tinc. Que te surt una pantalla... Em surt Aegis, Avenger, Titan al costat. Vale. Llavors... Estàs amb l'F4, és a dir, sense... Alta F4. Alta F4. Alta F4 i t'associa tot. Al costat de l'Spooling em surt... Vale, ara se m'ha il·luminat. Sí. Però tu... Ara ja no. Però és que tu has apuntat al Command Rise S72. Ah, no. No, hem d'anar a Yela, allí. No te surt? Ara. Estic calibrant, espera. Vale, ara sí. El Tunyi calibrador. Vale, i ara... Ara és... Qualsevol dels dos que li doni ja saltem, no? O he de saltar jo? Sí. No. Si el tens marcat, ja està. Foli ja... Ja ho veureu. A veure... És que és raro, perquè no me surt aquí... Bueno, ara quan estigui, eh? Acabat de calibrar, farem la prova. Ja ho tinc calibrat. Del tot? Sí, i em surts tu al costat del Spooling. Pues, sí, pues... Vale, pues... Ara jo acabo també. Pues vinga, li donem. No li fort. Ja has donat? Ara. Ara sí que me surt el... Ara s'està fent... Ara s'ha acabat. Ara. Vale, perfecte. Ara marxem els dos. Has vist? L'avantatge és que no cal que els dos ho marqueu, sinó que només com un ho marqueu. El que passa és que no anem els dos junts... Ah, bé.
I abans del Conrad hem saltat el Cicelor, jo el veia com volava. Jo no. Ah, potser és perquè la Cutlass i el Pingüí tenen velocitats diferents. Ah. Perquè estem aquí. No sé. Estem aquí al costat. Val, aneu a l'Oscar Mike 4, on estava el Conrad. Vale. Jo estava al 6, eh. Ah, el 6, perdona. Quan estigueu al 6 he d'anar a apuntar al 4 i estar entre mig. Sí, Oscar Mike 6 i apuntant al 4. Ja estan en les muntanyes que estan. Al 6? Com Oscar Mike 6 i apuntant al 4? Jo tinc el 4. Oscar Mike 6 i Oscar Mike 4. Aneu fins a l'Oscar Mike 6 i quan estigueu a l'Oscar Mike 6 mireu on està l'Oscar Mike 4 i ha d'estar entre mig. Jo vaig a l'Oscar Mike 4 directament. Jo també. Jo també. Pues... Ja, però el laboratori aquest de drogues està entre l'Oscar Mike 4 i l'Oscar Mike 6. Anem al 4 i... Ja sé on està el dia. El laboratori. Vale. Doncs pues, porta'ns-hi tu, si dius que saps on està. Sí, si la cagues, després et fem un tiroteig, que et sabem tots criminals. No. Ara estem al... Ara... Et matem tots. Ah, però és de nit. No, és de dia. Mira on hem d'anar, aquí, al Talarine? O allà on esteu? Al Talarine? Però no esteu ni de prop, vull dir... Hauria d'estar... Sí, hauria d'estar per aquesta zona. Tots els vídeos a internet diu que està entre el 4 i el 6. Hi ha unes muntanyes, estan allà. No entenc. No, però tu estàs al mig del no-res, ara mateix. No, estic entre mig del 4 i el 6. Jo només veig el Conrad. I el... Aquí no és... A veure... Vaig al 6. Anem al 6. Vale. Vols fer-ho tu ara? Així... O... Bueno, ja hem trobat. Sí, va. Sí, jo no tinc ni idea més. Vaig buscant així aleatori. Sí, estava en un grup de muntanyes. Van a la dreta, quan... Bueno, salto el 5 ara mateix. El 5. Collons, farem tot el planeta. És que jo la que vegi al glaciar, ja està. Les tonyines se saben orientar molt bé pels glaciars. Té una forma molt característica. Un glaci tony. Aquest no, és salto el 6. Jo estic en el 6, ara. I estàs de dia, totalment? O era el 3, eh? Estàs xocant. S'ha de xocar, home. Estem fregant les naus, aquí. A veure si fem avengerites. Trobes, Conrad? Hauria d'estar més a prop teu que meu. No trobo. Què tuny i què fem? La que tuny. Espera'm, que salto el 6 i ho miro. Et dic, des del 6 mires el 4 i hauria d'estar entre mig a la dreta. Això és el que diuen tots els vídeos. Ara ho miro. Va ser que és fosquet. Onyo! M'he equivocat. Bueno. Ara, quan saps d'estar aquí ja al teu sector, eh? És el que m'he espanyat.
estem al costat. Estàs resant a la Meca? No ho acabo de veure. Estàs resant a la Meca? No, estic ballant. Seguir una pregària. Joder, és que no ets res, tio, ara. Aquesta zona. En el sector d'abans es veien més coses. Més fos. Estàs sobrevolant? No, està al teu costat. Tu estàs fent voltes. T'estic seguint, perquè vas donant voltes. I cony? Vigila! Jo no tinc marcat, és a dir, si xupem ha de ser... Jo t'aviso que si te m'acostes molt, els míssils te se disparen, eh? Marcat, oi? Camura... Aviam, posem-nos en formes. Ui. Però t'has deixat de girar, tio, si no, no puc... Formació. Vale. Vas donant voltes. Ara estic venint cap a tu, però això... Quina velocitat estàs anant? 260. Hi ha 260? Una... Hi ha un botó... 260. Hi ha un botó per... Anant... per igualar. Hòstia, ara aquí sí que es veuen bé, eh? Li dona el sol. Però redueix una mica? Es veu ara. Que supai, que supai. 270. El corp. Quan jo et digui, tornes a pujar al màxim. A que mura. Estàs dient? Paraules japoneses fultes, o què? No, vaig llegint tot el post que hi ha aquí. Bueno, que, o sigui, una informació. Vale, ja ho tinc. Ves? Jo és que en realitat vaig seguint el Tonyina tot el rato. Eh? Va saltant i vaig no darrere. No, estic jo, a mi no n'estic jo. Sí, ara, ja ho tinc. Tu estàs al 4. Eh que sí? Vale, sí, ja ho tinc localitzat, vine, vine. Som cap allà i nosaltres venim cap allà. No. El problema és que està de nit. És el 4, és el 4. Ja s'ho he dit, el 4 o el 6. El 4 és on estàs, tu. Vale, estem al costat, fot-li a deixar. Ja tinc localitzat el lloc. Passa que és de nit i no sé si ho veurem, però bueno. Estàs fent aquesta estona com voltes? Estàs aquí o...? Sí, sí, jo estic darrere teu, estic a 8.000 metres. Pots deixar d'apuntar-me amb els missils. Els tinc per defecte, ja, per si de cap. Vale, i foto canya, no, que estem lluny i... Vale. Has de fer la foto tu que estàs davant ara. Tinc allò de l'Activate Windows. Fem molt revés. Ui. Merda, merda! No, em volia desbloquejar. M'he passat. Perdona. Volia desbloquejar, el prometo. Això em va passar l'altra vegada. T'he trucat? No m'ha fet res. Però com el desbloquejo? Que no em desbloque... Com? M'has tornat a marcar. No, perquè no em deixa desbloquejar. L'estic intentant apretar, el deixeu... Foto l'afterburner. Vale, espera aquí. Au. Què has fet? M'has disparat? No, jo no t'he disparat. Ah, doncs m'ha arribat matat. Ara el míssil. Estic jo volant aquí. Com? T'has mort? Sí. M'has matat. Has tocat... No, jo no he fet res. Jo estava aquí. M'has matat. Busqueu-vos un hotel, eh? Vosaltres dos. M'ha matat, vilment. Has jugat contra mi. No, estava quiet. Però si jo estava davant. Jo estava quiet. Tu estàs anant voltes al voltant meu. Jo estava quiet. Estava quiet anant rec. Què? No. Tu estaves donant voltes. M'havies marcat. Ara vaig directe a la serralada aquesta. Estic a casa meva, que és el... a casa teva, que és el pitjor. El que passa que... Però que sí, que jo tinc... El mal el tinc a l'esquena. O sigui, el tinc a darrere. Pues no sé com ho has explicat, però estava jo quiet, estàtic, i et anava veient com anaves d'una volta. Doncs jo estava tirant endavant. M'havies marcat? No. No sé, no t'he marcat perquè no n'és cap a tu, l'Anna. Ho he darrere teu, eh? Que si no, si... Jo estava quiet, tu m'estaves donant voltes davant meu, i de sobte he explotat. I m'he vist volant per l'aire. Clar. M'has fotut un mes, segur? No. Ja.
Mira, ves un día que ningú em mata a mi. Ja tocava. Escolta, el que m'ha tirat el missatge. M'ha matat, dilment, per l'esquena. El calabós. Aquests criminals. Ets treure un altre cop l'Avenger? Ah, si la tinc. No. Treure un altre. Treure la Hammer? Que toque. Clar. Estic aportant prou. Ja, ja, ja. La imatge que he posat són proves. Ja, ja, ja. T'acabo de fer el claim de la Destroyed Avengers. Que també són... A més ho posa, eh? Ho posa explícitament. Posa Destroyed. Ja veig. Li has de passar la factura al Conrad. Filment. En veritat, potser t'has menjat el teu propi míssil. Ja, clar. No, no, jo no t'he marcat, això segur. Pues quan t'has apropat a mi, jo t'he vist que em donaves voltes pel voltant meu. Però que jo estava quiet. No, t'estaves donant voltes. De fet, no estava tocant ni el joystick. Pues estaves donant voltes. Ja està completament estàtic. A més, ho he comprovat amb els instruments. Va, això digue-li al jutge. Tinc la caixa negra, saps? Ja. Yeah. Doncs vaig a treure la Lancer, que tarda molt per l'Avenger. Bueno, la trec, no? Hòstia, em surt les llumetes d'emergència. Et fot? Per delinqüent. Que fos un delinqüent xungo. Hòstia, l'Avenger això del... Els peus les hauríem d'arreglar ja, perquè ara mateix intenta matar. Dels peus? Què vol dir dels peus? Sí, els peus de la Freelancer intenten matar. Ah, és que el dit de l'Avenger. De la Freelancer, però. Peus. Vale, puta mare. Bueno, tampoc de nit no és, no? Perquè ja la part està il·luminada. Bueno, ara s'ha il·luminat. És que s'està fent de dia. És romàntic. Per cert, qui sigui el que posa les naus als hangars, s'ho podria haver currat una mica, perquè pràcticament no m'ha deixat espai per posar l'Avenger. Ai, la Freelancer. Us ho ensenyaré la captura. Però has vist les proves? Falses. Proves falses. Fake news. Tot fals. A veure, com a mínim podria posar més càrrega. Que ho trobes o no, Tunyi? El puesto? No. Sí, sí, estic... Bé, bé. Tunyi està perdut. No, o sigui, el tinc jo davant. Perdut. Bueno. Una tonyina perduda, anant sense rum. A la immensitat de l'oceà. Ja, ja que ho tinc. Espera que m'estic acostant. Vale. Ja. Que heu anat a l'Oscar Mike 4, no? Sí. Sí. Jo estic a 100 postres. Estic a 20 del Tunyi. A 100 d'ell. Estic a 300 i pico, perquè m'has matat. A veure que trobi l'Oscar Mike. No me surt, espera't. No estic prou a prop. Em surt el 5, però no el 4. Surt el 2, també? On està l'Oscar? Oscar Mike 4 respecte a vosaltres. A dalt. No pot ser, perquè a dalt no teniu res. No ho sé, no sabria dir-te. Te l'has inventat. Sí, no, no. Vaig a l'Oscar Mike 2 a veure si és d'allà ho veig. És que haurien de ficar alguna cosa que pugui buscar els punts aquests més ràpid. Que pogués anar cap a vosaltres directament. També. Sí. Un sistema de coordenades, simplement. Ah, mira, ara estàs a l'esquerra nostra. O sea... El problema és que no li pots posar coordenades, realment. Perquè no hi ha una línia sud.
Vale, ja ho veig. No sé si surt a compte anar a l'Escarmai 4, però... Sí, és que... O estàs a 500. Segons la... És que esteu a 300. Segons com... A veure... El saltet. A veure... On esteu ara? Va, no. Esperem això. Es veu molt bé la combinació de la palanca de gasos i del ratolí. Sí? Ja hem arribat. Ja estem aquí. Ara heu d'anar a sobrevolar fins que arribi jo. Mua. I ara us atrapo. Amb la meva nau mig trencada. Després d'intentar-me assassinar, quan em desassinem, òbviament. A més, m'has disparat un míssil per darrere. No sé si m'has tocat. No, no t'he tocat. No. Va, ja estic. El que pensa que la freelancer té míssils tamany gran. Vale, vale. Tinguis present. Ah, estàs darrere de la muntanya aquesta. Sí. Guai. Ja he arribat. Apreneu del mestre... Estic a 20 vostre. De les drogues. De les drogues. Ara que hem de descobrir que ets un expert en drogues. Home... No. Què et sembla? Ets un junkie, tio? Això és el que em sembla. Un junkie intergalàctic. La veritat és que és bastant xungo trobar aquest lloc. Sí. És una serra que queda, veus, aquí al mig del no-res. Sí, perquè no és tan gran. Heu aterrat? Sí. Sí. Estàs molt a prop. Estic venint cap a vosaltres a 1.000 metres per segon. Weapon systems offline. No disparis. Aquí? He disparat el cert. Ja et dic, jo que el contrat després s'ha posat per darrere. Nyaca! És el que m'ha fet a mi. Vaig a carregar de droga contra vosaltres en veniu. Drogues. La cutla és aquesta? On és? Què vols que sigui? Tunyi cutla. No, és la tunyina que hi ha pintat. Allora és la botiga. Ah, està aquí, coi. Estic sec. Tenim atrocin i toxin, baste, o sigui... Widow, la segona. La Widow. Widow és la bona. Els bons junkies a... la Widow. O sigui, com l'han disparat, el porten les drogues, us mato tots. Com, com? I on s'ha de portar això perquè treguis peles? A Olissart, si no m'equivoco. A Port Olissart, no? No sé si era Olissart o l'Epski, ja no recordo. No sé l'Epski, perquè a Olissart... A Olissart és molt bona gent, falta una capella, només, allà. Algú pot mirar-ho mentre estic arribant? Mira el què? Sí, jo ja he carregat de droga. Per això et dic que miressis la bona destinació, la de... Com la bona destinació? Que posis al Google i li busquis. Vale, mira. Fes algo útil, Tuny. Cabron. Widow, Cell Widow. Black Widow. Star Citizen. Where to Cell. Ho
Where can I sell drugs? Passa, where can I sell drugs? No, a veure què passa. Sí. L'FBI, ja. Bueno. Ja tenim el material carregat, no? Carregat. Posa Grimhex, la majoria de gent. La Grimhex, doncs? Doncs la Grimhex. No, Lepski. O Lepski, ah, millor. Això que pot ser bé. Hi ha tantes possibilitats de perdre tots els dits. Que t'has gastat tota la pasta, o què? Sí, omplir-la. Ja més la meitat. Vale, jo 15.000 ho he. Jo 10. Estic de tonyer. No tinc aquí carregada. Sí, sí, però molt perdó. Hòstia, si té aquí... Ja et dic, és un junkie a nivell pro. És un camell. És un tonyer camell. Falta el nom, a mi. Jo vaig tirant. No, però t'has d'esperar. O vaig tirant cap a l'Epsi. Uah, jo no puc ni tancar la porta. Vaig tirant cap a l'Epsi i veuràs el que et passa. Cabron. Jo només t'aviso. La nau plena fins d'ara. Jo també, no puc ni tancar la porta. No fotis. No, home, sí, sí. He d'entrar per... I sort que han posat la... Entrar pel cockpit, perquè... Sí. Si no, no entraves en aquesta. Ara estic aterrant ja. Ah, que tu que no has aterrat. Em pensava que ja havies arribat. No. Però ja tinc marcat amb el míssil, vull dir. Quan t'escapis, t'enganxo. On has aterrat? Estic aterrant. Aegis Combat Assist activated. Systems green. Te va aterrar vosaltres, però els veig aquí. Hosti, però espera, que farem la foto i aquí som. Què cony? Per què em tiro la nau cap a la dreta? Nosaltres? Ah, espera, que faig la foto mentre estic arribant. Em poso més cap a l'esquerra? No, espera, jo crec que sortirem bé. Que quedarà molt maco això, tots aquí al laboratori de droga. Cors blaus, sempre promocionant un estil de vida saludable. Sí. Bueno, s'ha de començar a vegades per lo baix. Claro. Ja vaig una mica més endavant. Epa. Vaig a fer la foto bé. Però esteu just en la part fosca. Si us poseu a mirar, si us podeu posar la part il·luminada? La de les llums de... Sí, sí. Si us aixequeu les dues, si us poseu aquí la part il·luminada, quedareu perfectes. A l'esquerra? Vale. Si no, no matis el tunyi. Però a tu córrer no tenies una... La putles. No, una guarda. Sí. També. Però hem agafat tots l'Avenger. Bueno, el Silver ha decidit canviar. Per què m'has matat, cabron? Només per l'esquena. Va, ara falta el Corsair. Sí. Hòstia, vaig aterratge no. Més sexy. No, falta jo. No, no, però... el del sexy he sigut jo. Però on he... No, si t'esperes un rato ja no cal ni que s'ha de sortir el sol. Ara s'aixeca, doncs. Ara ja, tenies el sol.
Vull fer una cosa, vaig a comprar-les i després, mentre vosaltres aneu a aparcar. Així faig la foto després. Ara és quan ve algú amb una Hammer que t'hi en rebenta tots. Una mica més endavant, potser. A veure, ahir. Bé, vaig un moment a comprar les d'això, les drogues. Drogues. Sí, sí, aquí esteu perfectes. Si està venint el sol. O sigui, si veieu, si fixeu al terra, en el túnel ja li arriba. Ahí està. Ui, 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 ui. Cuidado! Ula, cullas. Ui, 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 que se mol el menjar. Ui. Què has fet, tio? Hòstia, no et veia. Què feies allà baix? El teu aterratge no, no, no. Estic anant a comprar drogues. Estàs a sota o no? No, ara no, ara no. Estic a les drogues. Hòstia, però la Lancer la pots carregar... Uf, hasta dalt, eh? Hasta la vaca. Agafa i fica la vaca, també. Si tens pasta, jo... Ah, no, tinc tant. Jo... jo no soc com tu, tu n'hi que compra diners. Ojo. Ara... Guaido, guaido. Van donar. Per què vota la meva nau? Per què no terra? Perquè estàs a terreny irregular i... Sí. I el temps d'aterratge de l'Avenger és una merda. Sí. Va, estic sortint. Vaig fer les fotos després de fora. Sí, són les rodetes aquestes que no roden. Que xucos. Sí, clar, els naus que tenen rodes haurien de poder avançar. Corre, corre, corre. Quales, corre. Hòstia, et puc disparar. No, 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 que ho tinc parat. Em pensava que tenies l'antibales, tio. T'he tocat el vidre. Vale. Ja, ja, ja. No t'ha danyat, no, però? No. No tinc dro... Ah, sí, sí que les tinc, joder. Però no, no ocupen res, tio. Vaja, merda de... Claro. 5.000 crèdits en drogues i no ocupa ni, ni un quart de... No ocupa res. Agricultural supplies, diu. Vale, pues... Faig la foto i anem cap a l'Alexi. Pepe, faig la foto. Apaga la llum. La tonyi llum. No sé com es feia. 5. Ah, no, 5. Vale, però ja estem totes. Ara no es xoqueu. Vinga. Ara podem fer el vol junts tots. Jo... Vale, jo ho lava tot. Et xocarem viu, les comprovarem. Hem d'anar cap a De La Mar, no? Sí. Vale. Que bon. Sortim primer de l'òrbita. De La Mar. Estem anant vertical, suposo, cap amunt. Sí. No hi ha tants hangars a De La Mar, a Atlepsky. El bo és que amb l'afterburner de la Freelancer no s'atacava mai la Quantum. Ai, la hidrogen. Té tanta que... Però haspen, tu. Quant tenia això d'alçar aquest? Jo estic a 26 i encara no he sortit. És que té la merda aquesta. Va, ara ja he sortit, 30. Com Daymar, doncs. De La Mar, no? De La Mar. Sí, sí. De La Mar. No, no, perquè dic que té 30.000 com Daymar. Ah, vale. Vale, estic a punt de sortir, jo... també. Sí, no tirant, sí, sí.
Ara que ens disparin allà per criminals. Seria curiós. Ah, el tinc bloquejat de la mar. S'ha de fer un altre salt, no? Ah, vale. Jo vaig a OM2. Ja em vaig a qualsevol... Sí, a Skarmac 2. Ens trobem al 2. Que bé. Va, estic anant. El marco de la mar, doncs. Ve la mar! Vale, marcat. Quan estiguem, fem el sap. Ui. Que us trobo... Has d'anar al 2. Sí, ja l'he trobat. Ja el tinc. Vale, vinga, va. 3, 2... Espera, espera, que no hi ha el corset. Espera. Sí, pedaleja, pedaleja. Estic, ja estic aquí. Ara marca de la mar. Ara, el... Vale. Tu, Conrad, estàs tan lluny que no s'ús a la llista de spooling. No? Espera, cafè. T'ha de prendre pel cul. A 40 quilòmetres. Per això. Autumn travel, initiation. Qui l'ha activat? Ah, jo. No. Ah, heu sortit volant. Ara ho segueixo. Sí, no sé, algú l'ha activat. El corset està activat. Corset. Sí, sí, això ho hi ha, això ho hi ha. Jo arribo més ràpid, jo arribo més ràpid. Per quan ha de tenir la freelancer. Et dispararé. Tinc el missil gran, vull dir. El tinc reservat per tu, porta el teu nom. Amb un cor. Què passa? Que ara el valor de la droga baixarà perquè fem una aportació molt gran de droga per... Ah, no canvia, cop, ara. No canvia, no canvia. Ojo, eh? Sí, en el futur sí que passarà en això. En el futur sí que passarà. 4 naus carregades fins a dalt. Arriben... Rebaixes el d'això, et carregues el mercat. Sí. Sí. Bueno, meneillo. A ver. Sí, porto meneillo aquest sempre. Hòstia, torna, torna. Pajarito. Ara ens està Lepski. Lepski, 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 Lepski. A baix. Ah, sí, baix. Allà baix. A baix? Baix. Al pol. A la dreta, val. Tot el cor, bueno. Bueno. Jo no l'he donat ara, jo ara no he sigut. El Tony ha sigut el Tony. No, tampoc. Però una mal marca. No? A la dret? És a dir, jo vaig a la dret. Però em posa fora de rang. És perquè ets negre. És possible. Et dic jo. Que raro. Per què esteu marcant una altra vegada, Lepski? Corsair. Has vist estar dut by Corsair? Tinc gran captura. Vinga, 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 corre! A quant dona la d'això, la Avenger, a màxima velocitat? 1115? Sí, 1100 i pico. En veritat no estem tan lluny, eh? Jo estic a 67 i vosaltres a 40. Jo estic a Lepski, ja, tio. Ah, doncs et veig baixant. Estic arribant, vull dir, falta res. No, no, però dic que amb vosaltres, de diferència. Ah, bueno, clar, quina tonteria.
La diferència amb vosaltres és la mateixa. Hosti, tu, eh. Però bueno, estic a 30, així que arribo en un moment. Ai, ai, ai. Jo he demanat tancar-hi tot. Ui, m'ho he plantat. Ja. Ja m'he passat. Ja no puc reparar abans. Ja m'he passat. Que sé on te vas? Hola, l'altra, la tonyina voladora. A mi m'està fallant la nau. Ja ho veig, no t'has passat. T'has fet una passada aquí que quasi em toques, cabrón. Sí. No frena. No frena, a mi m'ha passat. M'ha passat el mateix, sí. Ah, no frena. Domingueros. Venga, que tengo la troca calentita. Que la tengo. Rojas. Calentita. Rojas, rojas. Ande. Es para ti, para ti. Te la traigo a ti. Quins referents més estranys que tens. O sigui, la primera missió conjunta que fem i és de... de menudeo de droga. Vaya tela. Ja us vaig dir jo que això del corps té molt de futur. Vaya tela, vaya tela. Amb qui m'estic juntant jo? I a més no poca, eh? Vull dir, portem els dipòsits plens. El màxim que dona la... El màxim que ens dona, sí. On t'has venit aquí? A costat d'habitatge, no? Vale, i ara... Ara sabem si en Tonyi tenia raó i ens donaran pasta o perdrem pasta, que podria ser. Es dona una merda amb una plata. De tots els puestos, l'Efski és el més depriment, eh? Mola molt. Però sí, però se suposa que estarà en un sistema solar, bueno, un sistema estel·lar, que serà l'únic lloc habitat, o sigui, una espècie en plan allà al mig del desert. Mm-hmm. És un lloc molt curiós. Si llegeixes la història de l'Efski, una espècie de república independent de casa seva, tota la gent que es va escapar de la zona civilitzada se'n va anar en aquest lloc desolat i va muntar allà el grito. Que de fet, de la Mar no és una lluna, ni un planeta, és un asteroide. Sí, perquè... Molt bé, anem a vendre. Vinga, qui parla, qui parla? El Tunyi, que és l'expert. Ja li ensenyo, Tunyi, passi per aquí, que tenim reservat ja. L'espai de la Yonki. On està el això? Aquí no. Han de passar les aduanes, no? Hombre. Hòstia! El benefici és maco, eh? Què? Colló. Ara voldria... Fet un... 150% de benefici. Oh, sí? Carai. Qui és aquí? Sí, 8.000. Havíem gastat 5.000 i m'ha donat 8.000. Ja sé. Ah, veieu com amb mi les coses funcionen. El business, business. Window. Això hem d'anar repetint i anar omplint, tu. Sí. És ruta comercial. La ruta de la Yonki. Com se fa això? Ai, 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 a veure. Per, aquí, en la... el robot aquest. Sí. El terminal. Agricul... Què tinc? Què tinc? No, has de seleccionar primer la teva nau. Sí. A l'esquerra. Ja la tinc. Llavors, cel, el botó de dalt. Ah, guai, guai, cel. Hauria que selecta location, no em diu res. No? Truco, truco. A 24. Lo quiero vender todo. Dame mi panoja. En sèrio? Ah, tenia la robot. Ah, sí. Selecta location, no fa res. Que bé. Hosti, doncs és veritat, eh? Ha sortit bé, eh? Aquí es fa... Pasta gana. Sí, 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 sí. Home, mira.
Podem anar a fer unes copitxueles i tot. Sí. Contra de les drogues. Ja et dic, deixa't de mercenaris i camells del cel, tu. Sí, hòstia, la... Jo he fet 7.000. No, he fet... Sí, 7. Oh, no estava... Camins del Celta. Sí, no havia tingut mai tants diners. Què t'ha semblat, gràcies a aquí, les idees del... del Menda. Que ho veurem de sobre. Joder, el que hi ha. Molt bé. Podem fer un una sectorial de camells del cel. Pensa que tenim la Coni, vull dir, l'omplim fins als topes i la portem tota la droga. A mi no em fa res. Genial. Pobre Tuny. Pobre Tuny. Prova un altre terminal. Sí. Ja ho estic provant, però està com buguejat. I si i no pots passar a una altra nau, no? El que has de fer ara és guardar el d'això i no treure la, no fer un claim de la Catlas. Mentre no facis un claim, et guardarà la droga. Em diu success, undefined. Quanta pasta tens ara, doncs? Ah, ja ho sé. Ja ho sé, has de... quan vagis a vendre, marca com per vendre, però posa menys, de 10.000. O sigui, que el toni menys 10.000. Posa, per exemple, 8.000. I ven-ho. I veuràs com et funciona. Bon, ja, per què no em surt? Hòstia, vaya puta merda, tio. El Tunyi que està enfadat aquí, ja. Cel. No em deixa vendre, ara. Què estàs fent, Corsair? Jo estic aquí quiet. Fas por. Si no faig res, estic aquí quiet. Fas soroll raro. A mi no em deixa vendre. Perquè saben que ets un junkie. Que t'ho fumes tot. Pues aquí... Mira. Què? Vale, eres... Estàs rient? Ja s'està fregant pel terra. No em deixo posar-me al revés. Jo m'havia agafat una... Per què no em puc girar? Fats allà al terra, sempre estàs per... És que sempre està... És que està fent una captura molt maca, m'ha fet. Sempre igual. Està mal. Quant costava el carrer cotxe, de fet? Què feu? Quant? 65. No, dic aquí, a la text. Ah, no ho sé. Dic, perquè crec que us el podeu comprar ja. Crec que eren 10.000. Hòstia. Jo he guanyat 10.000, eh? Molt bé. Ves com quan has fet com jo t'ho havia dit? Com si anava? Ves, mica en mica. He comprat 15.000 d'això i de beneficis m'ho he donat 10.000. Ara tinc 40.000 al banc. Puta, paret. Què fas? Se t'ha dit? No, però sí que sona bastant a compte. És a dir, el món aquí són les drogues. Deixeu-vos de mercenaris i a vendre drogues. Pues sí, sí. Pues sí, sí. Aquí lo que hi ha armadures i vestits molt guapos, eh? A l'Epski, que l'altre dia vaig estar... Sí. Estan tots aquells així de... Molt web. Ho vaig a gastar pasta, llavors. S'han drogat, s'han drogat. Ha fet... Són les drogues.
Hòstia, m'he carregat hasta el teclat. Fas tres trucosses. M'he carregat el teclat. Falta tres trucosses. Vinga, vinga. Hòstia. Ahí. Sexo i drogues, aquí, en l'esquí. Hòstia, drogues, jo aquí. Mira, mira les posses. El que passa a l'esquí és que a l'esquí. La posse meva, ara. Mira, mira, mira. Cony, què estàs fent? Res. Tinc una foto teva bastant xunga, que ho sàpigues. T'estava vejant, Conrad, que ho sàpigues. Tinc fotos. Ai. Què més hi havia, eh? Ho fa alguna cosa? No. Quines més comandes hi havia? Flex, dance, point... El angry... El... aquest... el angry... Bird. Això com es posa? He de fer la captura quan li facin el Tuny. Com es posen les animacions? Quiet aquí! Adéu! Amb el chat, barra i l'animació. Te la pots... Chat, sí. F12. F12 chat. El slash. La... No tinc el chat. Ara, fes-li un angri al costat del Tuny. Punx no serveix. Punx. A veure, l'angri... És que no tinc el chat, que raro. Un Tuny, dues. També te les pots preconfigurar en unes tecles. Este, aquí ja ho he trobat. Angry. Merda, ara no es mou. No sé què tocar. Hòstia, però més que Angry, se'n va ser jo una negra d'aquest lloc. Focaria. Estic molt enfadat. Mira, mira, estic... Cago un... A mi no em fa res. Tenia que haver comprat més. Tenia que haver comprat més. És el mono, no? I aquesta me fa molta gràcia. Quina? Quina no l'ha fet? Mira. Jo tampoc, ara. Ah, quina és? Sí. Es posa firmes. A veure? Conrad a mi, de WhatsApp... Sí, sí, és que no em sortia i he començat d'apretar. Mira que culito se me queda. Com és? Ah, perquè és en local. Aquesta és... agri, angri, atisi, attention, bored, no, és... Ara sí, és la teva. Bla, és la de parlar. Si aneu als key bindings, busqueu el que posa social emotes, i aquí estan tots. Salute, sleep, smell. Tu, doncs, ara que si he fet 10.000 en un viatge amb 15.000, si hagués fet amb 30.000, hagués fet 20.000 de benefici. Molt bé, estàs descobrint el negoci dels camells. Camells com el Mosca, que arriba a tenir 2 milions. Sí. Serem els camells del cel, ja li et dic. El desmel fa molta gràcia. Ara me n'ho fotia allà, eh? Lo bo és que portes el casco i és impossible que ho ens ve. A què? Ve bé qui s'acosta. Qui ve, qui ve, qui ve? On va aquest, eh? Aquí no pots anar, eh? No. Piu, piu, piu. Tio, és drac. De beguts, aquí. Ai, m'he fet mal. Ojo, que aquí l'altre dia me la van liar. Aquí què hi ha? Tunyitos. No saps saltar el Tunyi.
Alta, alta. No puc passar. M'he quedat encallat aquí. Un corset. No puc sortir. Retard en rei. Anar. No es pot rodar com a l'arma. Hòstia puta, podríem posar que es pogués rodar pel terra com... Així podria passar pel forat. Sí, amb la Q, no? Ah, no, que això no. És l'arma. Això és l'arma. Sacrificar. Bueno, intento aixecar-me, a veure si em deixa. No em deixa. Què? Que m'estic encallat. M'he encallat. Ara. Enrere, enrere, enrere. Així. Ja està, ja, ja està. Quasi, diu. Quasi tenim la llina enllumada. Vinga, ara aquí a bailar. Va fer part. Hòstia, el que podem fer, ja veuràs. Heu anat mai al pis de dalt? Veniu, veniu. No. Al pis de dalt? Mira, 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 mira. Aquí, on estic jo? No he anat mai realment al pis de dalt? Quin és el pis de dalt? Jo l'altre... Pujin, que van al piset. Me'l vaig... Me vaig patellar tot això amunt i avall. Allí on està la... la... Ah, vale, a fora! Ens hem deixat pel camí. El Tuny. No, no. Ah, no. El Conrad. No, estic a l'altre centre. Ah. És que no vol anar amb nosaltres, li fa vergonya. Ara traiem el d'això, el BTR. No, podem treure els dos, en veritat. En veritat. I que trec el Robert, va. Buah. Va, treu el Robert, entonces amb el Robert. Jo tinc que anar a dormir. Cago en Déu, que jo treballo demà. M'engurriano. Però tothom? No tothom. No, jo no. Los constitucionalistes demà fan festa. No, de fet aquí és festa també, el que passa és que jo treballo. Bueno, jo faré walk, o sigui que com si... Aquí és festa perquè és el dia de la independència. Va, us espero fora. Nanites. Nanites, nanites. Testites. Pio, pio. Vinga. Tot la baila del tio pio, no? Sorry. No havia anat mai aquí. Espero que us trec el pio pio. Jo havia tret el... la Dragonfly. Tu no ets aquest, no? Ah, no. Aquest és un altre senyor. Un altre senyor? Què ho fent? Para. No m'he preguntat. No et sé. Feu por, feu por. És vostè? A veure, que has de sortir d'aquí, que això bota molt. Ui, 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 ui. Ah, aquí, aquí s'estabilitza. Val. Pugeu, nenites. I mai. Espera, vaig a fer la foto. He de tancar la porta. Toma dins? Toma dins. Ah, tiro pel forat. No, no, no. Espera't, aquí hi havia un camí cap a l'esquerra, crec. Ojo. Vull veure, espera, espera. Això és més fàcil amb la Dragonfly. Espera. Ah. Per aquí no es passa, home. Sempre aquí sense. Sempre plorant. Això és les típiques pedres que ha ficat l'amo del camí perquè no passin a pedres. Hòstia. Hòstia, forat al terra, eh? Corre. A tope, acelera. ¿Nos lleguem o què? Acelera, acelera. Aquí has d'acelerar. És un salto de fe. Hòstia, però no s'ho veig, cot. Heu vist la farola? Hòstia, però... Vaya merda de carretera tenen fet aquí, tio.
Hi ha una empedra, no passes, no passes, no passes, no passes. Perquè hi ha les putes faroles, se suposa que s'ha de passar per aquí, però... Tot i de què? Espera, a veure... Anem a estudiar la cosa. La torreta fa coses rares. Sí. Defineix coses rares. Pues es mou de forma... Saps... Un moment sexy. Saps los gats que hi ha als xinos que van movent el braç, així? Sí. Pues està fent el mateix. No passes per aquí, ja t'ho dic jo. Ja ho veurem, ara. A veure, hi ha alguna manera de sortir d'aquí? Fes la volta per la dreta. Dreta per, i esquerra. Per què? Es pot? D'on no estaves? No, jo crec que no passa. No abans. No passa, no. Bueno, t'has menjat una pedra. Però s'està suat, tia. No passa, no? I si passes així? O què fas? Tornava per on t'havien anat, no? Heu dit? Sí, ara, per allà. Si vas per la dreta, en principi hauries d'anar. No, la dreta no es pot, has d'anar a l'esquerra. Sí, no, on vas? Ara, vale? Aquí abans hi ha la pedra. Recte, recte... Vale, ara... Ara estem a dalt de tot, ara, del forat. Però el camí estava abans. Ah, recte, no? No, dreta, dreta, dreta. Ara que la dreta, aquí hi ha... Hi ha uns quantes pedres, però les pots esquivar, coi. Joder, podrien haver netejat el puto camí, no? Sí, està ple de pedres. Deu ser un buc, això, no? Sí, perquè abans hi havia pedres, inclús on hi havia les... Sí, deu ser un buc del teu procedural, de baixar pedres on no toca. Sí, però això és un camí, no? Sí. És un camí, però està ple de pedres. No té sentit. Anem pel pedregar, nens, anem pel pedregar. És un... Bueno, tio. Un despreniment. Hòstia, m'he carregat de la pata de la tecla. Ens cau. No, no passarem per aquí, potser. Estàs fent violència contra el teclat, eh? No, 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 ai, però si no estava fent res. T'has enfadat amb el teclat i l'has començat a apagar. No. Vaja, que no podrem sortir a l'Epsi, perquè hi ha pedres per tot arreu. Mira. Tuny rundi. Puny tuny. Però t'estàs xucant contra les pedres. Espera't que ja que ho has que faci. Si no es pot maniobrar, això. S'ha de fer així. Pensa que això és un BTR, tio, no és un... Tira cap amunt, a veure si podem sortir d'aquí. Va, va, va. Ah, pues sí, ja, ja camí, eh? Sí, ara... Ai, molt bé. Ja, ara, ja. Pua. No tira. Sí, que tira, que calli. No. Calli! No. Ara sembla que ja tenim més. Pedra, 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 ah. Tira, tira, tira per aquí, va. Vols tenir ruïnt en aire? No. La única putada que té el... No passa res. Això és 4x4, nen. Ulla, Goita, quin cercle. El mecànic s'està fregant les mans. Però això el deixem abandonat per allà. Fes la muntanya. Si ha exaltat. Ara... Ara sí que s'ha. Ara ja va, sí. Caminant a casa. Però per què has tirat tan ràpid? Ara no ho entenc. Perquè s'ha accelerat el bitxo aquest. No et deixava frenar. Aquí no sortim. Què, si ens movem? Home, fos-ho fora. Vinga, truca al RAC. Ah, sí, sí, estic sortint, estic sortint, ja veuràs. Sí. Estic sortint, estic sortint. Hòstia, sí. Eh, que t'atropella, coi. Aquí hi ha algú al darrere fent la gamba, espera. És que m'ha tirat. Aquesta al darrere, que entri. De forma civilitzada. No em puc... Què estàs fent?
Estàs intentant follar el teu cotxe o algo, tio? Veig que com si tanquessis... Com si anessis afegant-te amb les rodes. Ja, vaig a tirar darrere. Surt i... Com vas? Què fa? Era... Call... Relaxeu-vos. Veig molt, molt excitat. Ja, bé? Espera, que estic girant. Vaig com t'estàs tu. Tira cap a baix, tira cap a baix. Si no et xafaré. El que costa maniobrar la cosa aquesta. Va, tira enrere. Va, tira enrere. No tira. Sí, sí que tira. El que va bastant lent de maniobrar, o sigui, per maniobrar... No seria, diguem, el vehicle més indicat per maniobrar. Què està fent estirant-se al terra? No ho sé. Va volant. Està com volant. Estic volant, estic picant la muntanya. Estàs volant. Vigila, vigila, que estic fent darrere, que no t'enganxi, per banda. Sí, no puja això. Què és? I amb aquest. Està rellisca. Relax. Va lent, però ell va fent. Me sembla que això s'ha quedat aquí. Que no... Està tot controlat aquí. I una mica cap a la dreta. A veure... Ves maniobrant així. Ah, mira, ara. Perfecte. Perfecte, si va perfecte. No, s'ha quedat aquí. Que no? Està fent. No es mou. Sí, ja veurà. Si ho estic veient. Sí, està quasi tot fet. Falta res. Un metre més endarrere i ara ja el trec d'aquí. Està tot calculat. És que no s'està movent. Que sí, ja veurà. Com sou, eh? Posa la ràdio, anda, que aquí tenim un rato. Poseu música. Adéu, m'acota. Te fes una cosa, intenta entrar ara. I aquí som. Tu mira com camino jo, aquí dintre. I deixes de volar. És que va saltant. Has d'estar follant la roda, tio. Venia amb follar-se la roda. Va, surt aquí. T'he enganxat a la roda. És que el tinc enganxat a la roda. Pugem-me la rampa. Està tot. No puc sortir d'aquí. No té cap... Tranquil, la rampa. Està tancada. No, està oberta la rampa. Jo la vaig obert i jo la vaig tancar. Què estàs fent, Toni? No deixes de tocar-vos per aquí? No puc sortir, ara. Ah, és que he estat Conrad darrere, ara. Sí. Joder! Estava aquí enculat mútuament, o què? No, però no giris quan tires enrere, que si no... No, ara. Ah, està perfecte. Bueno, està perfecte. Com que és que viu pel planeta? Què diu? Pues mira que nosaltres acabem de sortir la pedra. No fotis. Sí. Era culpa meva. Sí. Vale, mort. Ai. Estàs avançant, ara? Ara ho sap. Ara ja no, però pots girar. Jo crec que si gira Jesús. Sí. No. Però, no, un... No gira més, tio. Un centímetre, tio. Ai. Què estàs fent?
aquí dintre. És que cau. Mentre jo estic intentant conduir professionalment, aquí veig un tio que li està fotent el cap al cul de l'altre. L'altre que comença a vibrar i a tocar-se aquí. Què és això? No és seriós, això, no és seriós. Però si estava sentat, què ha passat? No entenc. Ja, ja. Ara. Jo estava sentat, jo no feia res dolent. I després acabem amb el cap al cul de l'altre. Amb el des dintre el forat del cul. Deixeu-me sortir d'aquí. Ara. Ara. No sé si he sortit ja. Hòstia. Què us passa, avui? Les drogues. No ho porto amb... Mira, mira. Mira, mira, mira. Professional, professional, eh? Ja hem sortit, vinga. Se sent a nivell professional. Va, anem a buscar. Bon. Ara vinc, ara vinc. No, no, no. Feu, feu, ara vinc. Estem a mig camí. Què estàs fent pel costat? No és cert? Què? Aixecarem la cadira, tio. Vale, vale. Ja me sento, ja me sento. T'amarrem. Ja està, ja està. No em moc, no em moc. No, és que m'avorreixo. Ja ho veig. Mira, conduïs tu, va. Vols conduir o què? No, no, no. Sí, jo marxaré a dormir, que jo demà curro. Oi, també. Jo com no m'hi ha d'entrar. Mira, aquí tenim l'Eps, aquí per aquí veieu, eh? Va ser rescatat i s'ha portat a l'Eski. A veure, molt bé. Hòstia, una fotico, així. És veritat, està aquí. Però, ens hauríem de posar la zona il·luminada perquè quedés mitjà. Baixar uns metres més. Aquí, a veure. És... Ah, merda, la llàstima. És que quedaria millor, sí. Mira, allí ve una nau. No. Esteu molt amunt. No, no, estem aquí al caminet aquest. Sí, sí, però esteu molt amunt. Hòstia. Bé, bé. Quit, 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 quit. No t'ho veig. Ara, perfecte. Està allà. Tu n'hi mira cap a la dreta. Tu n'hi mira a la dreta. Com? Dreta. Primer desactiva la torreta. Ara. Què fots? M'ho torreta muntant, eh? Vale, ja està. Està dins saludant amb la torreta. Qui l'està tocant? La controles tu, Corsair? No, eh? Com la... Només la controla el copilot. No, la pots controlar el pilot també. Per tant, si m'has robat des del punt de pilot... Com? Queda xula la foto. Però aquí, espera. Obrim-me la porta. És veritat, surt aquí, surt aquí al mig. Treu el cap. Ah, puta, tio. Treu el cap? Ai, ai, que m'estic morint. El cap! M'he matat, m'he matat. S'acosta l'avió. Joder. M'he matat. Ara. Ah, no, ara, no estic mort... Ah, sí, no, estic mort del tot. Ui, quasi... Ah, que tenia aquí mig mort del tot. Obre la porta i es xafa la porta. Ai, m'he fascinat. Bueno, no, jo marxo, eh. Ja tinc que dormir. Vinga, sí. Bueno, ha estat molt xula la foto. Apa. Sí, jo també. Vinga, que vagi bé. No... Bé, bé, bé. No, no et desconnectis encara. Hem de fer un experiment ara. T'està al forat. No cauràs al forat. Com que no? Deu haver-hi una cosa, una col·lisió. Home, no.